Gallecs és un espai que està entre 7 municipis, a 20 quilòmetres de Barcelona, que té 750 hectàrees i és un espai protegit perquè és un paratge d'interès nacional. Llavors, a Gallecs hi ha l'ASAT, que és l'Associació de Pagesos Ecològics, que treballen tant amb extensius com amb horta, i es va veure que hi havia uns excedents, sobretot a l'estiu, que no es poden vendre. Ja sigui perquè hi ha moltes coses que es tanquen, com per exemple escoles, botigues, una cooperativa de consumidors. Llavors es va pensar fer l'obrador per reciclar tot el producte que quedés de l'horta. Es va començar amb el tomàquet. Com que el tomàquet es fa dolç a manera que li va tocant el sol, es comença amb la salsa de tomàquet, amb el romesco, amb un sofregit concentrat de tomàquet. Després, amb la marmelada de tomàquet, un altre excedent de l'horta pot ser la ceba. Fem la ceba agredolça. I després es va continuar amb la carbassa, però esclar, llavors per sortir al mercat vam anar-nos extenent amb altres fruites. Nosaltres aquí tenim molt tomàquet i ve tot madur de cop. I a madurar-se el procés és passar-los a l'obrador i allà en fan 5 o 6 tipus de marmelades, fan samfaina. El tomàquet, quan és verd, aquest tomàquet, al final, que no madura ja, al no madurar-se, quan comença a agafar de color, fan el tomàquet, marmelada verda de tomàquet, que és molt bona, l'aprecia molt bé la gent, i després tenim els tomàquets, com és ara aquests mateixos, que són, això és el rosa ple, aquest tomàquet és molt maco, molt preciós, però quan comença a esberlar-se, aquest tomàquet té un problema que en acabar l'hora de vendre, la gent el compra, però no se sensació que ja està fet malbé. I aquest tomàquet, si l'obres, si l'agafes, tu l'obres, i veuràs que el tomàquet és completament sa. Has vist com ha començat a treure suc? Doncs això per vendre ja, però en canvi això ho collim i ho portem directament a l'obrador i sembla que no es pugui aprofitar, en canvi és un tomàquet que per fer les conserves és fabulós. Al ple enquanto hi ha el pometa, que també és un tomàquet que també és molt gros, molt maco. Aquest tomàquet també està igual, veieu? Aquest tomàquet ara mateix ens trobem el mateix. Té això negre, té això que és cremat del sol, que sembla per això és on li pica el sol, que el crema, però és comptat que està madurat aquí i és igual, si l'obrim, serà diferent de l'altre, té una altra estructura, és més blanquinós, però en canvi és tan o més bo que l'altre. El que s'aprofita molt també és el pebrot i l'esvergínia. El pebrot i l'esvergínia també es passa el mateix. Són molt macos els pebrots, però arriba un punt que de cara a l'hivern els fan petits, són més petits. Doncs aquests pebrots van aquí per fer samfaina. Llavors aquests tomàquets ara mateix estan escaldats i els vaig a pelar i a treure les pepites per fer la marmelada de tomàquet. Llavors, com que no són tomàquets perfectes, n'hi ha vegades que no estan... No tot es pot aprofitar, clar. Això, per exemple, aquesta verd no es pot posar, perquè està ben madur. Posarem en una olla el tomàquet que ja està escaldat, sense pell ni llavors, i fer trosset. Ara l'afegirem la poma. La poma s'afegeix per la pectina, perquè li doni la consistència. I per últim, doncs, el sucre, ecològic i de canya. Ara això es té que bullir i té que confitar-se el tomàquet. Al final li hem d'afegir el suc de 5 llimones. Aquesta ja té el sucre que li toca.